Barcelona pateix una nova vaga parcial d'autobusos. El motiu de la protesta és la manca de consens en la negociació del nou conveni laboral, on les postures entre els sindicats i l'empresa es troben en extrems oposats. El servei es veurà interromput entre les 11 del matí i les 4 de la tarda. TMB ha garantit un servei mínim del 25% a les zones on no hi arriba cap transport alternatiu. Durant la resta de la jornada s'espera que els autobusos ofereixin el seu servei amb normalitat. Esperem que imperi el seny i que aquesta radicalitat s'acabi i que s'intenti venir a buscar un acord amb termes, diguem, que siguin possibles i no amb aquest extremisme i aquesta radicalitat que està avui amb aquesta jornada de vaga.